Bon dia, en aquest vídeo anem a presentar les fonts dependents lineals. En aquest circuit hi ha un component que no coneixem. És una font de tensió controlada per tensió. És un generador que la diferència de potencial que ens dona entre els seus terminals depèn d'una altra diferència de potencial que hi ha entre dos punts del circuit. Aquesta diferència de potencial s'anomena tensió de control i en aquest circuit en particular és la diferència de potencial que té la resistència de 6R entre els seus terminals. Suposem que tenim una constant de proporcionalitat de 4, és a dir, que el generador ens dona 4 volts per cada volt que tingui la tensió de control. En aquesta taula es mostren diferents valors de diferència de potencial entre els terminals de la font de tensió en funció de quin és el valor de la tensió de control. La constant de proporcionalitat de 4 es manté sempre, tant si la tensió de control és positiva, negativa o 0. En aquest circuit hi ha un component que no coneixem. És una font de corrent controlada per corrent. Una font de corrent que el corrent que en genera depèn del corrent que passa per una altra branca, que s'anomena corrent de control. En aquest cas en particular, és el corrent que passa per la branca on hi ha el generador VG i RG. Suposem que tenim una constant de proporcionalitat de 100, és a dir, el generador ens proporciona 100 amperes per cada amper que tingui el corrent de control. En aquesta taula es mostra com, en funció de quin és el corrent de control, el generador ens proporciona un o un altre valor de corrent. La constant de proporcionalitat de 100 es manté sempre, tant si el corrent de control és positiu, negatiu com 0. En aquest circuit tenim una altra font de corrent controlada per corrent. En aquest cas, el corrent de control és el que passa a través de la resistència d'un K i de la font de tensió de 2 volts. En aquest circuit hi ha un component que no coneixem. És una font de tensió controlada per corrent, és a dir, la diferència de potencial que en genera aquesta font depèn del corrent que passa per una branca del circuit. Aquest corrent s'anomena corrent de control i en aquest cas en particular és el corrent que passa per la branca on tenim la resistència R2. Ara la constant de proporcionalitat té unitats. En aquest exemple en particular, la font en genera 3 volts per cada miliampere que tingui el corrent de control. Doncs les unitats són 3 kiloohms. En aquesta taula es mostra quin és el valor de la diferència de potencial que en genera la font en funció de diferents valors del corrent de control. La constant de 3.000 es manté sempre, tant si el corrent de control és positiu, negatiu o 0. El darrer component que no coneixem és la font de corrent controlada per tensió. Una font de corrent que el corrent que en genera depèn de la diferència de potencial que hi ha entre dos punts del circuit. Aquesta diferència de potencial s'anomena tensió de control i en aquest circuit en particular és la diferència de potencial que hi ha entre els terminals de la resistència R2. Ara la constant de proporcionalitat també té unitats. En aquest exemple en particular, aquesta font en genera 2 miliamperes per cada volt que tingui la tensió de control. Les unitats són kiloohms a la menys 1 o mil·lisiemens. En aquesta taula es mostra uns exemples de quin és el corrent que en genera la font en funció de la diferència de potencial que té la tensió de control. Com veiem, la constant de proporcionalitat es manté sempre, tant si la tensió de control és positiva, com negativa, com 0.